Èxit total de les festes del barri de Santa Maria i Sant Anna Tió. Un any més, 3 dies carregats de diferents activitats per tots els públics que van començar diumenge amb esdeveniments destacats al Torrent de Santa Anna com l'actuació conjunta entre la coral del barri i la rondalla de gent gran de Cal Esparra, una localitat amb què està germanada, recordem, Premià de Dalt. Un acte d'obertura que va congregar a gran part del barri i que va regalar-nos un gran espectacle. A mí me gusta todo, sobre todo que se unan toda la gente y hagan cosas y actividades. Y si hay gente que viene de afuera, también me gusta porque da lugar a que todo sea al gusto de todos. Porque lo mismo puede entrar unos cantantes de por aquí que de por ahí. Me encuentro muy emocionada porque yo he vivido aquí muchos años, aquí me casé, tuve mis hijos y nada, yo es un placer estar aquí y muy emocionada. Y nada, un saludo a todos mis compañeros de Cal Esparra y nada, que a ver si lo hacemos todo bien y que dejemos el pabellón muy alto. Dilluns no s'aturaven les festes i els més petits del barri van poder gaudir d'un entretingut vespre amb diferents esdeveniments. La tarda començava amb el Pita i Mójate, una cercavila en què tothom duia el xiulet per demanar als veïns que es mullessin. El passeig va acabar a la Petanca, on poc després va començar la Kids Party, una festa enfocada per la canalla que va precedir l'acte principal, la Festa Holi, on tothom va ballar sota un festival de colors en un dia en què els més petits van gaudir de valent. Una festa molt bonica, que hi ha moltes activitats, tant per la nit i per al dia. A mi m'agrada com que tira colors i també anar a més Holis festivals. Una festa molt divertida que m'agrada molt perquè anem pel barri i ens van llançant aigua i ens ho passem molt bé. Les festes van concloure dimarts amb una gran paella popular solidària al Torrent de Santa Anna que va ser un èxit total. A canvi d'un plat d'arròs, la gent havia de portar aliments per als més necessitats. En total es van recaptar 550 quilos de menjar solidari, un èxit que va servir com a perfecte punt final d'unes festes que van tornar a complir les expectatives.